tot el però no veig que no, no ha vingut, per tant, us diré alguna cosa de Josep. Bueno, Josep Ginet no el podem catalogar, diguem-ne, ni de fotògraf, ni home que faci vídeo, ni... És un híbrid, jo crec que us diria que és un avançat al seu temps. De fet, si jo tingués calés, el fitxaria, el deixaria en una habitació i cada 15 dies li preguntaria què has acabat d'inventar. I llavors, doncs el que inventés, amb posant sentit comú, faríem alguna cosa. Per tant, us diré que en Ginet va néixer a Anglesola, però viu a Tàrrega. Per tant, li agraïm molt que avui s'hagi despassat aquí per fer aquesta tertúlia amb nosaltres. Ell és llicenciat en Belles Arts a la Universitat de Barcelona i estudis de doctorat i títol de suficiència investigadora. Va ser professor a l'Escola Massana durant 3 anys i de comunicació audiovisual a la Universitat de Pompeu Fabra durant 13, on també va ser professor de diversos màsters i postgraus. Ell és creador d'una empresa familiar que es diu Calidos, on desenvolupa tots aquests treballs que avui farà, diguéssim, una mica un mostreig del que fa. Bé, ha fet el màtic de la pintura d'avui, que s'ha creat d'avui, i també has treballat, o estàs fent feina per TV3. Un treball sobre capítols del programa Art Endins, com a productora social. Amb el mapping vaig col·laborar, perquè avui som aquí, i amb aquestes vam fer el programa aquest per tenir 30 capítols, la part de producció. Bé, avui ens parlarà de les notícules de la Gigafotos a la fotogrametria, noves segnes per documentar el patrimoni cultural. Bé, ens presentarà alguns dels projectes, presentació de diferents projectes seus, un breu recorregut itinerari pels treballs de la darrera dècada, entre 2006 i 2016, i bé, farà gigadocuments, 3D, fotogrametria i bé... Una cosa relacionada amb la fotografia. Va, d'acord. Aleshores, el més important és que ens mostri el que fa i sobre el que ens mostri, qui ho hagi entès, que li pregunti. I si no, li direm que ho torni a repetir una altra vegada. Podem estar aquí una bona estona més. Ja serà perquè no ho hauré explicat bé. No, ja crec que segur que no. Doncs, Josep, vinga, no m'entretenc més i endavant. I molt content, de veritat. Molt content que hagués acceptat venir. Gràcies. Ricard, per convidar-me i a vosaltres per venir a la tertúlia aquesta. I en tot cas, en fi, no cal dir que en qualsevol moment podeu intervenir i, en fi, comentar, discrepar i aportar les idees que faci falta, perquè això és una fototertúlia del títol de la trobada aquesta dels primers dilluns de mes. Bé, una mica em van convidar a explicar alguna de les coses que faig, que no, la majoria no són precisament feines d'encàrrec, sinó que... Sí, és gent que potser se'n va jugar a pàdel i jo doncs vaig a ficar-me a rumiar a veure què puc fer. I d'alguna manera la passió una mica per les noves tecnologies, però també pel patrimoni i per la riquesa que tenim en el nostre territori, que, en fi, simplement jo crec que és qüestió de la mirada, de com ens mirem les coses, doncs si juntes les dues coses, realment, d'idees no en falten, en poden sortir moltíssimes. I de les que avui us parlaré aquí, una mica ben relacionades amb el tema de la fotografia digital, noves tecnologies, una mica és el motiu també d'aquesta associació i d'alguna manera el que vindrem a veure és com el canvi a digital, la fotografia digital, ha sigut molt més que canviar la càmera, des d'una pel·lícula a un sensor. De fet, doncs, com bé sabeu, doncs el canvi de paradigma sobretot ve motivat per l'existència d'un software, dels treballs de software que van permetent que la imatge numeritzada permeti ser manipulada amb
un amplíssim ventall de noves idees que van sorgint a la gent que treballa amb el tema. O apuntar una mica el que tampoc no és que hagi inventat res, sembla que cada 15 dies. Simplement el que faig és combinar coses que realment s'estan fent a una escala molt més gran, com veureu, i quedes apabullat, i quedes estorat i dius, en fi, dic en un planeta petit i el que puc fer jo doncs, és a molt petita escala. Però així tot, a la que t'hi fiques van sorgint realment idees que procuro aplicar molt localment. La gent de Tàrrega, que aquí ha aparegut algú, pues, a vegades em veuen aparèixer per allà al mig dels carrers amb un pal de 5 metres o a l'arxiu, no sóc historiador, no sóc arqueòleg, no sóc res en concret, però sempre intento utilitzar a Tàrrega i els paisatges, les terres que tenim al voltant davant de proves. I evidentment tenim una riquesa, sobretot paisística i patrimonial, que molts cops ni els de la pròpia terra sabem ben bé apreciar. No? Bé, sense dilatar-me, avui parlaré de tres temes que tenen un accent comú, que com hem dit pues, seria la fotografia amb les diferents derivades. La fotogrametria seria una mica de les últimes tècniques amb les que estic treballant les seves aplicacions, però l'antecedent per mi del desenvolupament de la imatge digital, que dic, no, sempre dic que no soc fotògraf, encara que m'ha convidat a fer sempre xerrades amb les sessions de fotògrafs. No sé fer anar un flash, no he fet tota la vida, no sé, un reportatge. Però sí que la imatge digital, les possibilitats que té de noves combinacions, doncs m'han permès, per exemple, treballar en el camp de les gigafotos. Gigafotos, com segurament doncs, ja coneixeu molts de vosaltres, jo les veig, tècnicament apareixen molt abans perquè ve del món de la fotografia aèria, la cartografia, etc. Però jo la relació gigafoto, per cert, ara m'agradaria que hagués pogut vindre l'Albert Sierra, però us puc confessar que he pogut assistir en un fet que rarament es produeix, que és el naixement d'una paraula. Rarament nosaltres les paraules les formem fetes, o en el món aquest tecnològic venen del món anglosaxó, que adaptem o simplement utilitzem amb el mateix terme. Però en aquest cas us puc dir i assegurar que jo vaig assistir en directe al naixement del terme, de la paraula gigafoto. Veu que en anglès fa una vida gigapixel image, i vull dir, bueno, diferents paraules, però en aquest cas s'utilitza en català i també al món hispà una paraula que va néixer aquí, a les Rambles, davant del Palau Moïna, amb una conversa que vam tenir amb l'Albert Sierra. Ara li volia fer una mica de broma, si hagués estat aquí, però de fet jo, a l'època aquesta que vaig començar a veure això, en concret aquesta de Santa Maria de la Gràcia, vaig veure això fet amb 1.145 imatges i que es podia pensar i veure el detall d'aquest magnífic fresc. Vaig dir, ostres, això és brutal. Estem parlant del 2006. Això pues, té una aplicació tremenda en el camp del patrimoni. Tindrà altres aplicacions, però en la pintura mural i amb molts elements que ni tan sols a vegades estan davant pots apreciar el detall. I vaig comentar l'Albert Sierra i li vaig dir, bueno, i com ne direm d'aquestes fotos grans, gigapíxel, hi ha una paraula que s'utilitzava, fototum, són unes fotos gigantesques, i l'Albert Sierra va dir, home, doncs gigafotos, i així de sentit, realment sempre he pensat que és una cosa emocionant veure el naixement d'una paraula que després està a la Wikipedia i després s'utilitza com a terme sabut i quotidià quan de fet no existeix sense mencionar si l'incorpora, però
suposo que l'acabaran incorporant. I en el món hispà també s'ha adaptat al terme. Clar, llavors jo vaig agafar, vaig estar mirant software, teleobjectius, vaig anar al monestir de Sant Ramon, a la Segarra, i amb un magnífic retaule barroc que hi ha allí, vaig estar fent proves, vaig desenvolupar la tècnica i ja de seguida ens vam ficar a fer coses de pintura mural i de, en fi, durant molts anys he estat fent coses per patrimoni i per altres aplicacions, en concret en el programa aquests d'Art Endins que hem fet pel Canal 33, hem fet més de 64 gigafotos per fer realització per sobre una imatge, o sigui, en vez de tenir la càmera passejant-se i fer detalls de la textura o dels detalls que pugui haver en una pintura o en un retaule, doncs, un programa de televisió, però utilitzant la gigafoto com a element de treball, no? O sigui que durant aquests anys, jo i, en fi, moltíssima altra gent, doncs, he estat treballant en aquest camp. L'any 2027, no? No sé, devia ser el 2008 o 2007, Albert Sierra també em va encomanar de dir, provarem amb algun document, perquè sempre fèiem imatges de pintura mural o imatges de taules, i em va dir, doncs mira, a l'Arxiu Comarcal de la Cerdanya hi ha un document de l'abat Oliva que sobre una disputa de terres i tal, i allí va ser la primera pista que vaig trobar de dir que això no estava digitalitzat. Va sorprendre molt. Un document del 2027. Total, no tenia amb les mans, era una sensació realment emocionant, no? De dir, ostres, el que va escriure, el que va signar, el que va fer això, vull dir, no sé llegir-ho, però ho he trobat fascinant. Quan estava allà amb un calaix, no revelaré on, perquè si algú s'ha d'entendre, seria molt fàcil d'endur-se, però el que realment em va sorprendre és que això no estigués, està fotografiat, però no digitalitzat en el sentit que es pugui estudiar remotament i llegir, evidentment, o estudiar l'estat de conservació. Però bé, vam fer això, es va publicar i està al repositori aquest racó d'ús públic i general. Després, com també a nivell així més local, també es va descobrir no fa potser un parell d'anys, el malaurat Gené Gonsalvo, un medievalista que estava director de l'Arxiu de Tàrrega, i va descobrir ell, només realment molt erudit, amb moltíssimes publicacions, i sempre, jo sempre li deia, tu entens el que diu aquí, home, i tant, això, si no parla de riure, perquè llegia pràcticament, vivia llegint aquests documents. I va trobar aquesta sentència de Corts Catalanes i on es pot veure aquesta unió perpètua de Tàrrega amb la corona reial. Som monàrquics i per això tenia l'altitud de ciutat. Tinc aquí que Carles V, això, som tot bon. Però es va trobar aquest document i es va voler fer un facsímil i també van trucar a l'Arxiu, escolta, no podries fer una gigafoto digitalitzar això? I dic, personalment, no sé, no tenen un escàndol. Però bueno, sembla ser que tot el que passa de dintre, sorprenentment, en aquest país no està digital. No tot, segurament, però potser el 99% i no crec que m'equivoca massa, si algú té més dades, m'agradaria conèixer-les, però a tota reunió he preguntat, sempre m'han dit, no, això no està digitalitzat, i he al·lucinat, perquè, bueno, realment, hi ha més milions de documents, no uns quants milers, milions de documents importantíssims, de la medieval fins a la contemporània. Una altra pista que em va ficar amb l'altre sobre el tema és, van trucar de l'Arxiu Comarcal, o no sé si el Museu de Banyoles, que tenien un mapa de Banyoles, de primers del segle XX, de grans dimensions,
que es feia servir ja. Estava en un marc i en un vidre i estava a l'Ajuntament perquè té una característica molt important. Estan dibuixats els recs que surten sobretot de l'estany i el dret de l'aigua doncs, és una cosa que es té, que té un dret sobre aquell rec o aquella presa d'aigua, doncs realment el manté. Quan hi ha, bueno, hi ha obres o hi ha algun litigi, doncs sabeu que la gent va al mapa i diu, no, és que el meu rec passa per aquí i... O sigui, es feia servir, però l'estat de conservació es va anar deteriorant i es va decidir portar-lo a restaurar i van dir, això si no es tracta i no es guarda bé, es farà... Bueno, caurà trossos, no? I doncs es va decidir de si es podia digitalitzar i algú li va dir, no sé, a Targa, on que ho fa? Bueno, doncs me'n vaig anar a la restauradora mentre ho van acabar de restaurar i van fer una gira foto i actualment això està guardat i actualment es fa servir el mapa igual, però està disponible. Hi ha una adreça web de l'Ajuntament i la gent que té un litigi amb l'aigua o vol saber el rec per on passa, doncs consulta una giga foto que pot anar al detall i veure fins i tot amb més claredat, perquè es va pujar i contrastar la imatge. I bé, això, aquests tres exemples i d'altres que us posaria, em van ficar una mica en alerta el tema que t'he dit. Ostres, tots aquests documents que tenim no estan digitalitzats. Vaig estar mirant i efectivament hi ha escàners molt professionals, o sigui, no podia creure de que no hi hagués escàners. Vull dir, efectivament, Emis, Capuscan i moltes altres empreses, aquesta empresa italiana sobretot, que no ho coneixen potser bé, nosaltres fan uns escàners de gran format brutals, o sigui, això està més que inventat, però quan després pregunto a l'arxiu, no l'arxiu del Consell o de Banyoles, sinó a l'Arxiu Nacional de Catalunya, teniu un edis? No. Ja voldríem, clar, vaig pensar, un escàner d'aquests pot costar doncs, entre 300.000 euros. Per tant, bueno, és normal que potser no s'ho pugui. Amb la riquesa de documents que tenim, no és possible desenvolupar un sistema que permeti escanejar això a baix cost, amb una certa... I clar, de seguir, doncs, pensar, home, però si jo ho he fet amb les gigafotos, amb una càmera de forma artesanal, per tant. I llavors, en fi, de seguir, doncs, vaig agafar l'esquetjat, me'n vaig fer un petit llicet, vaig trobar unes guies a Alemanya, a Ibus, per 80 euros, i vaig construir una taula de digitalitzar manual, molt simple, i anar fent fotos, en vez de ser una panoràmica circular, com les que acostumem a fer, doncs això és una panoràmica lineal, de la mateixa manera que fan la cartografia aèria, doncs una sèrie de fotos i després el software les ajunta i una cosa molt simple. Pots tenir una carta de colors, pots tenir unes referències mètriques, bueno, és un procediment artesanal, però en fi, el cost és irrisori, més o menys irrisori, diguéssim. I sí, vaig construir això, el que a sota és un fons d'una porta de l'armari, vaig dibuixar això, vaig muntar les guies i me'n vaig anar a l'Arxiu Comarcal de Targa i a l'Arxiu de Cervera a que em deixessin una mica escanejar alguna cosa per no fer un paper de diari, aquesta, no? I sí, bueno, es van mostrar estranyats perquè, bueno, tu què busques? Bueno, no, ho busco... Jo us dono les gigafotos i les fiquem a la web, que després no sabien què fer-ne, però bueno, es va aconseguir finalment, sobretot a través del que havia fet l'Albert Sierra amb patrimoni i amb les altres gigafotos, de tindre-ho online, i això
vaig fer tota una sèrie de gigafotos, entre elles algunes de molt curioses, com tres ketubars que tenen, que Cristian, jo vaig descobrir que això de la lletra petita ja existia. Aquí hi ha el protocol, diguéssim, dels esponsoris i tal, però després hi ha una lletra petita, que parla de una mica el que aporta a la núvia o el nubi i una mica els tractes de veritat, no? I, en fi, doncs, manual i molt simple, però el resultat realment és absolutament viable. Els documents es poden publicar online, es poden estudiar a algun nivell de detall altíssim i és sorprenent com això encara avui en dia, doncs, jo no sé, tu igual aquí o algú, no està en marxa aquí a nivell de ficat aquesta imatge perquè em va semblar curiós que aquestes que tu vas s'han salvat perquè van ser reaprofitades per forrar un llibre d'un notari de Cervera. I al restaurar-lo es va trobar, això és la portada, diguéssim, del llibre del notari, que darrere hi havia les que tu vas aquestes, no? I això es pot trobar perfectament a l'arxiu de la, o sigui, a la web de l'arxiu de la Segarra i a la de l'Urgell. I llavors es va mostrar interès l'Arxiu Nacional de Catalunya, Francesc Oliver va dir, home, això podríem fer alguna cosa, i jo em vaig oferir de seguida anar-hi i vam digitalitzar bastants documents de tota mena. Allí la idea que es va seguir una mica és fer documents molt, molt diversos, de molt divers ordre, material, mesura, material de, segons la textura, per exemple, els papers vegetals dels anys 40, de la maquinista, els plànols de les màquines de vapor que es feia la maquinista, i em sembla que em va dir que tenien més de 10.000, no n'hi ha cap de digitalitzat, però clar, estan plegats també amb normadim, i era complicat, però ho vam fer, tenien més de 2 metres aquests plànols. Per mi va ser tota una sèrie de reptes que després vaig preparar-los de tal manera que ho poguessin incidir a la seva web i vam fer una quantitat de documents. A veure si tinc aquí un segon. En tot cas, després bueno, aquí hi ha calidos.cat.org/anc, podeu veure la versió que tenim nosaltres a la nostra web, però vull dir, tenir l'Arxiu Nacional de Catalunya. I hi ha des d'això, título de lugar teniente del capitán general del mar, el comandante mayor de Castilla, fins una cosa molt curiosa, que són els xifrats d'encriptació. Jo pensava que això de l'encriptació de documents era una cosa molt contemporània, bueno, sembla ser que és una cosa molt antiga. Això és claus per desxifrar els missatges, em sembla que era de la guerra de Lepanto o alguna cosa així. Els títols nobiliaris, un dels mapes de Catalunya, el primer mapa de Catalunya que es va reproduccions, sí, una butlla papal, ho han fet documents de molta diferent, aquest una genealogia del Sant Menat, que es remonta a Adán i Eva, és una cosa realment brutal, mapes, aquí els anys van passant, 1700, o sigui, van fer coses de molta diferent naturalesa, i coses de la casa Ametller, també dibuixos, vull dir, impressionants, perquè els dibuixos aquests de Puig i Gatafal es veuen les correccions, els borrats, és un document interessantíssim, n'hi ha moltíssims per fer i no està digitalitzat. Qui diu això? Mapes de riquesa de Catalunya de l'any 35, de la Generalitat,
i aquests mapes, aquests plànols de la maquinista, de gran, molt gran format, estan tots fets amb aquest sistema. Aquí en aquesta web podreu, si teniu interès, consultar amb el sistema aquest de Gigafoto. I anar a veure un detall molt gran. Amb una foto que hi hagi la documentació difícilment podrem mesurar. A nivell d'estudi, a nivell de conservació, a nivell de creació de facsímils, així que unes aplicacions enormes i els costos per poder fer un treball d'aquesta manera realment serien molt baixos. No? Bé. Una cosa curiosa, ho he posat aquí una mica perquè estem amb l'associació aquesta de fotoconnexió, però no s'ha arribat, o no vaig poder publicar-ho perquè Francesc li va dir que tenen unes fotos a Barcelona, va entrar un calaix de negatius panoràmiques. Jo crec que això deu ser de primers del segle XX, no tinc la referència, la vaig demanar en una passada de l'autor i de l'any. No sé res, no sé si algú té alguna idea d'això, però hi havia una quantitat molt gran, potser jo encara no està estudiat o no sé res de com està, però em va semblar molt curiós. Ja que parlem de panoràmiques i de com, aquí per exemple es veu molt clarament, això era un negatiu fet a partir de suports de plaques de vidre. I fixeu-vos que hi ha les diferents, la història de la fotografia ja pràcticament des del principi apareix el concepte de panoràmica i fins i tot aquells enginys que feien rodant, perquè hi ha molta història respecte a la fotografia, l'origen de la fotografia i les panoràmiques. I em va semblar curiós que hi hagués una caixa plena de centenars de negatius d'aquests i després em van dir això no ho podem publicar perquè no està clar si hi ha drets i tot aquest tema. Bueno, en tot cas jo no crec infringir res d'ensenyar-ho aquí perquè no està publicat. Però em va semblar curiós, ja que hi ha imatges molt sorprenents que seria realment d'una gran qualitat. Això vaig fer una mena de positivat així digital. Quina és això? I ho tinc en format... Quina és això? No ho sé. Jo diria que això és primers del segle XX, però no sabria la taula. Ni alguna d'aquestes que hi ha una avioneta enganxada, l'original, amb una transparència, va fer una mena de Photoshop de l'època i suposo l'avioneta d'aquestes primers dimensions és una cosa de molt moderna que està volant per sobre Barcelona, per si hi havia l'examen de l'aviació, això ho he tret de negatiu, però que em van dir que hi sortia de plaques de vidre. Sí, perquè jo aquest negatiu de l'avioneta jo no tinc. Ah, vull dir que història no sé res més, però m'ha semblat interessant i bonic. Perquè jo com a exercici m'anaven traient coses estranyes i una d'elles va ser fer gigafotos, perquè la resolució que jo tinc va molt més enllà i vam fer gigafotos amb una taula de llum que no havia fet. Vam haver d'inventar una mica una solució i va sortir bastant bé, diguéssim, no? Bé, total, aquesta secció la deixo aquí en punts suspensius perquè diguéssim, està tot per fer. O hi ha algú que pot dir, no, és que ja han comprat un metris
i ho estan digitalitzant a sac, no? I a la màxima que no sé de qui és, que tot el que es digitalitzarà acabarà sent digitalitzat. No sé si és el meu compte o d'algun guru d'aquests, però en tot cas, un ho ha d'operar, potser ho acaba fent lliure. Però és una llàstima, perquè tindríem segurament la manera de fer-ho i compartir-ho, però des de la nostra iniciativa, no esperar que ens ho vinguin a fer. En aquests moments he desenvolupat una taula més avançada amb control numèric i tal, que aquest estiu amb ajuda potser d'alguns estudiants de telecomunicacions voluntaris, perquè hi ha la part de control numèric que jo s'escapa, però ja tinc, en fi, la taula funciona però manualment, no? I fins i tot penso adaptar-lo a la fotogrametria i tal, perquè una cosa i l'altra poden anar perfectament relacionades. En fi, després no m'agradaria passar-me la vida digitalitzant pergamins i documents, però el repte de fer-ho possible jo el trobo fantàstic. Bé, un altre tema en el que he volgut explicar aquí, si m'allargo massa, perquè el sol del temps no és el meu fort, diguéssim, si tu algú com a mínim que m'aprengui, un talli. Aquest, que és una de les coses que estic treballant ara, el que us ensenyaré encara és una mica així, mig fer, mig experimental, però bueno, estic tirant endavant a partir dels llibres d'estimes que hi ha diferents noms en diferents pobles, però tal que es diu així, que anotaven, aquí tinc alguna foto, n'hi ha diversos volums, s'han trobat diferents volums del segle XIX. Bàsicament, aquí s'anotava les estimacions, ho porto que ve d'aquí, la declaració jurada de cada veí de quines propietats immobles tenia. Estic al carrer de Jueus i tinc una casa tal i qual llinde per un costat amb la de fulano i la de sotano, i tinc una era i tinc un hort. I al costat, això és molt important, doncs el municipi, l'autoritat, fos i ficava una avaluació amb lliures i dic, doncs aquest senyor té tant. Només eren els béns immobles. I en funció d'això, evidentment, doncs pagava els impostos de tots els corrents. Això a mesura que hi havia canvis, vendes i funcions, doncs s'anava fent noves edicions. Hi ha un magnífic estudiós que es diu Josep Xavier Montaner, que és historiador i sobretot molt especialitzat en el període jueu, però ha estat fent, i encara està treballant, un buidatge, una transcripció i un estudi, diguéssim, de donat de què diu el carrer. Molts carrers poden conservar el mateix nom i d'altres el nom se sap molt bé a quin corresponia, i diu que aquesta casa lindava amb la de fulano, doncs ha pogut fer una reconstrucció del mapa medieval, diguéssim, dins muralles de la Tàrrega medieval, i saber qui era l'ofici, perquè en aquestes petites descripcions apareixen moltes, fins i tot m'han arribat a explicar que s'ha trobat i consta, diguéssim, en un dels llibres una amant del rei Ferran, que no sé què feia Tàrrega, però potser consta que, diguéssim, el seu ofici, el que sigui, i que després hi ha la seva filla, que apareix en altres volums, va fer fortuna, estava ben relacionat. Per tant, a partir d'aquest material es fa aquest, que serà un llibre, un estudi, però s'acabarà sent un llibre,
publicarà l'any que ve. I a mi em van dir per fer fotografies per il·lustrar aquest llibre. Clar, imagineu-vos un carrer que té 100 metres o 150 metres de llarg i que té 3 metres d'ample. Bé, fem fotos i s'ajunten i bueno, podríem arribar a fer un col·laix d'aquests estil Homney i enganxar, però aquest carrer, el carrer del Carme, del primer potser 15 metres d'ample, però els carrers del Call tenen 2,5 i 3, molts d'ells. És impossible, pots fotografiar la porta i sota del balcó. Com podríem resoldre això? Ja de seguit doncs, em vaig tancar i vaig explicar-me què podríem fer. I aquí és on sorgeix doncs, la idea d'aplicar la fotogrametria. No? Aquesta tècnica, doncs, també molt ben coneguda, ve del món de la cartografia en principi, però sobretot els últims anys s'ha anat desenvolupant uns softwares molt assequibles, alguns d'ells. Photoscan, per exemple, és un software rus que val menys de 300 euros i que et permet agafar una sèrie de fotos i crear un model tridimensional. Clar, en aquest cas tenim aquesta idea de dir, un cop tenim les dades numèriques, unes matrius de píxels que les podem comparar amb un altre grup de matrius de píxels i veure les coincidències, doncs aquí hi ha un tractament massiu estadístic i permet saber no solament com fem amb les gigafotos, quina foto està al costat de l'altra i empalmar-les i enganxar-les per fer la correcció de la distorsió de l'òptica i tal, que està fent en aquest cas el collage, diguéssim, digital de les gigafotos o la fotografia panoràmica, sinó que en aquest cas detecta la profunditat, el volum. I jo ja fa uns anys que treballo, que en aquest cas el 2014 vaig estar fent un projecte del Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, que és un mausoleu de la Sala de Manresa, que una bona nit es van deixar 4.000 espelmes enceses i hi va haver un foqueral també de les 3 de la matina i van anar molt més amb una màniga d'aigua i el mausoleu, que és de l'Alabastre, doncs es va trencar amb 1.200. I van proposar també, quan hi ha alguna cosa estranya, i dius, què podríem fer per documentar això, perquè es vol ajuntar, allò està per llançar això, perquè tot fragments molt i molt petits. I llavors vaig pensar, bueno, però és el moment d'agafar-se de veritat amb la de la fotogrametria. Podria haver fet amb un parell de pedres, però resulta que vaig fer pues, amb una quantitat enorme de peces i bueno, hi ha aquest vídeo que no el passarem tot per no allargar-nos, però bueno, està a la web i aquí una mica és als bombers, com es van trobar el tema. I llavors vaig muntar un sistema de simplement una taula giratòria, doncs anant fent fotos i obtenint un model tridimensional. La feinada enorme la van tenir els restauradors, que van haver de resoldre realment el puzzle. Va ser una feinada brutal. Però jo doncs, bueno, vaig proposar també de resoldre el puzzle, de crear tot aquest... em sembla que vam fer doncs, més de 5.000 fotos amb un canal alfa de cada una de les imatges, perquè quan gires, i no és tu que gires, sinó que gira la peça, has d'aïllar del seu context. Bueno, etcètera, va ser una feinada brutal. En tot cas ho passo, perquè aquí el vídeo aquest està disponible i es pot veure perfectament. A partir d'aquí el software detecta la posició relativa de la càmera des d'on ha estat feta cada una de les fotos.
genera un núvol de punts, és a dir, el resultat estadístic d'allí on estan aquests píxels de les diferents fotos, i tenim un model, podem fer un model poligonal i tenir un model tridimensional que, si l'altre avantatge importantíssim que ho diferenciaria sobretot de les solucions basades en làsers, part del preu, els canals làser normalment per objectes petits no serveix, alguns que sí, alguns, però els canals grans són grans superfícies, però poden valer de 30.000 i 90.000 euros els canals de gran superfície. Té molta precisió, però la fotogrametria tindria l'avantatge que tenim la textura fotogràfica que pot anar enganxada al model 3D. I per tant tenim la possibilitat de tenir un model amb la textura fotogràfica de qualsevol dels fotogràfics. I a partir d'aquí doncs, bueno, vam fer tot l'assemblatge, que va ser una cosa també de xinos, però realment, bueno, aquest treball evidentment no van pagar ni un 1% la pena que vam tindre, però va ser una mica la prova del veu de ser capaç de dominar la tècnica de la fotogrametria. A partir d'aquí ja qualsevol altra cosa m'ha semblat molt senzilla. I de fet, la gent de Agisoft, avui hem ficat com un treball destacat i, en fi, he tingut íntimament una satisfacció, diguéssim, d'una feina feta interessant. Tots aquests treballs, en aquests moments hi ha una web, la Sketchfab, que s'està convertint en un repositori, en un lloc de publicar de forma oberta i gratuïta una quantitat brutal de models. Hi ha una mica el resumen, uns 800.000 membres que aporten models 3D, hi ha un milió i mig de models i uns 100 milions d'usuaris, perquè molts d'aquests models el pots fer que es puguin descarregar o visualitzar, prendre mides, ja està sortint APIs que poden treballar amb el seu contingut, i té l'avantatge sobretot que es pot veure qualsevol plataforma, qualsevol ordenador, qualsevol dispositiu mòbil, una tauleta, un mòbil amb un mínim de característiques gràfiques, no? Jo aquí us volia ensenyar alguna de les coses. Pots fer una cosa aproximada, però no és mètrica, perquè hi ha la distorsió de l'òptica cònica, diguéssim. En canvi, aquí tenim una projecció ortogonal en qualsevol dels seus valors. Aquesta és l'altra cara del carrer. Tot això encara s'ha de cobrir. Hi ha un problema sobretot amb els vidres, amb les persones brillants, transparents, dona problemes perquè reflexa el carrer o la façana de davant, va canviant i tal. Però bé, després farem una passada a l'hora de publicar per deixar-ho més net. Però en tot cas, el gran, o sigui, en el llibre hi haurà un desplegable de 1x3 o 50 centímetres on es anirà marcant cada casa qui vivia a l'època aquesta, segle XV, segle XVI, l'ofici que tenia, en fi. Aquí això és el carrer Santana, hi ha en diverses files. Aquí també és curiós veure l'origen d'aquests pedrats que es van als anys 60 van malmetre intencionadament i van donar el permís per destruir-lo. És un edifici maco. I aquí
Bé, hem calculat que hem de fer unes 50.000 fotos per cobrir els 23 carrers que hem de fer del centre de muralles, diguéssim, no? Això és la solució per una plaça, per exemple, doncs, bueno, aquesta és una plaça triangular, doncs, bueno, ortofotos dels panys de cases i desplegades perquè es pugui mostrar en el llibre. I aquesta seria una mica la idea de com presentar-ho en el llibre, ja veurem com acabarà sent, però de cada carrer, pues, aquest és un dels carrers del antic call jueu, que té en algunes parts 2,5 metres. I aquesta imatge és que no és que no es pot fer, és que no es pot veure. El primer cop que es veu tot el pany de carrer d'una sola imatge, diguéssim. Ja ho sent un pany de paret d'un costat del carrer i l'altre costat i la planta. Perquè, bueno, no, tampoc no són rectes tots els carrers. O sigui, una manera de presentar amb l'escala, perquè, com hem dit, és mètric, això. Es pot prendre mesures. Agafes un parell de referències. Com més precisió, que estem parlant de precisions, potser de l'ordre de 5 centímetres. Amb un làser es pot arribar a precisions de mil·límetres, però no té la resolució fotogràfica aquesta, ni molt menys. I si vols precisió, doncs simplement has de fer moltes més fotos, ja veurem després, fotos fetes de capitell, i fins i tot fotos d'una creu pectoral petita així, del rector de Bellpuig. He tingut Cristos a sobre de la taula de romànics, amb una barreja de tecnologia i qualsevol gent que no entén del sistema. Què ha passat aquí? I, bueno, deixen coses i pues, he fet digitalitzacions amb figuretes que tenen centímetres. Vull dir que només és qüestió de l'escala, pues, amb un objectiu macro, etc. Aquest, per exemple, és una captura, això no tinc el model per ensenyar encara, però del meu recorregut erràtic a la plaça Major tens fotos, aquí hi ha unes 3.000 fotos de cada punt, tu tens un model i des d'on ha estat tirada cada una de les fotos, de sota els arcs bé, i llavors dius, bueno, vull una ortofoto d'aquí, tu defineixes un pla de projecció i... Va. De totes maneres, jo ara, en aquesta fase d'esforç descomunal d'aquests últims anys, llavors de sobte resulta que veus un dia una cosa que es diu Projecte Tango, que potser coneixeu alguns de vosaltres. Doncs bé, amb un mòbil que té sensor de profunditat, barat, diguéssim, mitjà de preu d'un iPhone, i en ha sortit un parell que jo conegui, i un software a temps real, fa un model fotogràfic 3D de treballar amb l'espai gent. Clar, jo tanqui el partit i resulta que, bueno, les lliga fotos, les lliga documents, i els models 3D, de moment és una fase encara tot molt beta o alfa, tot això. Però aquí està, també és qüestió de temps i poc temps. Que això ho tindrem a la butxaca i ja hi ha diferents apps que es poden descarregar i si tens el mòbil necessita el sensor de profunditat. No? O sigui, dues càmeres de fotos i un sensor de profunditat. Però, evidentment, combina el giroscopi, combina la detecció de
per la posició i va fent casar les diferents fotos entre elles i del model 3D. Veurem que acaben palmant perfectament allà on era, o sigui que... Hi ha artefactes, però ja dic, això només és qüestió de la qualitat dels mitjans que tinguis a l'abast, però el software, la idea, el desenvolupament d'això està en marxa. Temps, potser malament. Ja apareixen les marques, les traces de lo que estava pintat. I vam fer un treball brutal, que és fer còpies amb guix i en algun cas amb marbre artificial i pintar-los a mà a partir de tota aquesta documentació. O sigui, és un treball d'un rigor i d'un atreviment, perquè bueno, això també ha suscitat moltes polèmiques i jo al final jo us comento també, m'he vist de prop també la polèmica, voltant meu, només per intentar dir, home, doncs això no s'està pintat perquè no intentem pintar-ho virtualment. Doncs bueno, és tan forta, de fet, un dels treballs més interessants que he trobat sobre la policromia sobre pedra és de un professor de la Complutense de Madrid, Jorge Rivas, amb el qual m'he escrit abundantment i m'he llegit la seva tesi de 600 pàgines i dedica 200 pàgines només a justificar, a tractar d'explicar per què aquesta estètica se'ns ha velat en els segles, els últims segles, no? Clar, intentar dependre d'això, i ja no dic que de l'edat mitja més propera, no he trobat gairebé res, perquè de clàssic que ha trobat aquest treball. Per tant, hi ha moltíssima cosa a fer. I aquí, bueno, això està tot a la web i ho podeu trobar. I tot el seu procés de treball, llums rasants i de com després les còpies físiques les corregeixen a mà amb els pigments, que també se sap doncs, aquesta època quins pigments hi havia i com s'utilitzaven i tal. En aquest cas, no una feina xinesa, sinó una feina d'alemanys. No cal que sigui un tòpic, però realment he quedat admirat del treball tan brutal que hem fet en aquest projecte. Aquí vaig també, en fi, el professor Lluís de Museu Arqueològic de Tarragona, també vaig estar escrivint amb ell sobre el tema i em va dir que aquí hi ha vingut a partir d'aquesta imatge d'August que es conserva als Museus Vaticans, s'han estudiat també les restes de pigmentació i es va fer aquí es va fer una còpia, es va fer una còpia de Mascarola, es va fer una restitució, diguéssim, física, un estudi dels pigments. Val?
no he trobat gran cosa més sobre el tema. Però esclar, jo llavors vaig dir, home, doncs això, i si ho fes amb alguna cosa de, per aquí? Llavors vaig anar a Vilagrassa, que hi ha una magnífica portalada també del segle XIII, de l'Escola de Lleida aquesta també, i vaig començar a donar veus a veure algú, perquè clar, jo no tinc ni idea de què passava en aquella època i com es pintava i tal. Però vaig començar a buscar veus, però només me vaig trobar portes tancades, la veritat. I només vaig trobar suport amb el pintor muralista Josep Minguell, que pinta fresc amb les tècniques i pigments clàssics, medievals, i em va donar consells realment pràctics molt interessants sobre quins pigments. Llavors vaig decidir que tota la portalada seria una feinada tremenda, però va fer un fragment, el fris aquest, que són els capitells, i utilitzant una paleta molt limitada, això és una foto que vaig fer a Santa Coloma, a Andorra, per un projecte que estem fent també de mapping a l'Hotel de Santa Coloma, i allí tenien el centre de patrimoni de com havia estat pintada aquella església i quins pigments s'havien fet servir. Des de les cendres, un carbonet de sarments, fins a, en fi, els òxids aquests de ferro, normalment, amb diferents tonalitats, blanc de plom, i un mineral aerenita, que es troba pel Pirineu, que dona aquest color blau, blau verdós. I amb aquestes paletes practicant la paleta del romànic català. Les taules tenen més riquesa de pigments, perquè en aquest cas la pintura mural i la pintura exterior, molts pigments amb la calç s'alteren, i per tant la paleta, o l'intemperi, per tant la paleta és molt més reduïda. Això és un retaule de Sant Iscle que vaig fotografiar també cap allà a la veïna de Rialp, que està en una casa particular d'una senyora veïna del poble, amb una clau o així, sí, que te l'ensenya, i em va pregar sobretot de que no digués Sandere, perquè tinguin por que els hi prenguessin, diguéssim. Però hi ha un magnífic retaule de pedra, que es conserva molt bé, està a l'interior, es conserva molt bé la policromia, i encara hi ha guardats. I aquí va haver un debat, per exemple, amb el Josep Minguell, el pintor realista aquest, sobre l'ús de daurats. Ell creia que a l'exterior no es podien utilitzar daurats. I jo creia que sí, per el que havia llegit. I efectivament, fa poc, l'Albert Sierra em va enviar aquesta foto de la restauració de la portalada de Ripoll, que justament, després de treure la gran quantitat de sutja que hi havia, han trobat a la base del Crist daurats. O sigui, que hi havia portalades romàniques d'aquest període a l'exterior i que tenien daurats. Per tant, amb tot això, tres figures que es conserven al Manac, però se'n van projectar 13, o sigui, es van pintar i es van projectar 13. Hi va haver un debat fort sobre si es podien pintar o no els altres que hi havia, perquè no se'n tenien restes. Com anaven vestits? Quina cara tenien? De quin color vestit que portaven? Forçosament s'havia d'inventar, comparant amb altres iconografies de l'època, però es va inventar. El historiador més conservador dirà, si no hi ha restes, no es pot pintar. O sigui, no se'n pot fer una interpretació. Només es va pintar uns bits. No sé, la teva pregunta que va més potser del cinema, però vull dir, bueno, és el mateix d'alguna manera. S'estan colorejant, que està també molt complicat. Hi ha gent que no li agrada gens que es coloregin pel·lícules de blanc i negre. Totalment respectable, però jo crec que no passa res. No, jo personalment crec que no estic de justificat que faci de res. Mateix és una hipòtesi de treball o de futur o d'investigació futura, això ja fa el seu nivell. Jo crec que plantejar aquesta part més interessant, aquesta direcció i captar una realitat possible, captar a nivell fotogràfic, si no és la
Bueno, jo em sentia la necessitat de justificar-me perquè he rebut crítiques en el sentit de dir no solament això no ho hauria de fer, sinó és contraproduent. Perquè aquestes imatges, com ha dit, generen un estat d'autoritat. Autoritat arqueològica i historiogràfica, vull dir, no autoritat, però no vull visionar. Des del punt de vista artístic, tinc tota la llibertat del món. Però d'alguna manera, a mi ja m'agradaria ser com a col·laborar, jo de gratis m'hi ajudar a aguantar-li una mica els estris al Vincent Lindman aquest, perquè trobo que he fet un treball d'un rigor brutal. I aquí, vull dir, encara tiro el cable de dir, si algú m'estudia, no m'estudia, l'estudia i formarà part de la ciència, de restes de que pugui haver amb alguna, no dic aquí la grassa, que en sigui, d'alguna portada romànica o alguna estructura. Però, bueno, o algú ho està fent i a mi no creuen que el mètode aquest ho sigui. Però, bueno, aquest mètode, he dit, no invento res, és que m'aplico la tècnica de la fotogrametria i pintar digitalment els models que pot fer qualsevol. No és una tècnica gens sofisticada i estranya. I està a l'abast del que tenim. Tot el món dels videojocs, això, funciona així. Models fantàstics. Per què no intentem recuperar la nostra història, aquesta imatge potent de les portalades a color? Jo diria que encara ens repugna la idea estètica que això pugui ser de colors. De fet, es podria fer realitat augmentada, que tu, amb el mòbil, poguessis tindre el model colorejat, o una hipòtesi. Tenim per què? És que si no ho sabem, és que si no ho sabem, no faríem res. Per el que estàs tirant una mica del fil, per els meus pocs coneixements, però moltes portalades aquestes, per sobre que això es situaven ara al Pórtico de la Glòria a Santiago, que és un treball de restauració i també de cerca de la policromia, portar, no sé si ho volen tenir, 7 anys i 4 milions d'euros gastats, pel que he estat llegint. Brutal. Però en moltes altres portades també, o escultures d'aquest període, s'han trobat. Això es repintava. S'anava repintant a la meva cada 50 o 100 anys amb diferents colors segons la moda de l'època. I al final, amb diferents aglutinants. Hi ha migracions de colors d'una capa a l'altra. Al final, fins i tot, algunes portalades, perquè la moda, per dir-ho a l'SNE, per dir-ho al segle XV, era escultura nua, la moda italià, la moda clàssic, doncs es van arribar a pintar les portalades d'un sol color, com pedra, o en algun cas, fins i tot, color negre. Tot això, la barreja de color que porta bé aquí, jo m'imagino que deu ser molt difícil, costós, a nivell tècnic, treure l'entrellat i la millor arribaràs a la conclusió que aquell fragment del mantell d'aquella verge hi havia un vermelló. Però tampoc t'ho certifico al 100%, ja no dic la resta. Val, no ho pintarem mai. Llavors jo dic, home, deixem una mica a l'artista sense enganyar ningú, perquè jo deixo en el vídeo aquest, deixo claríssim, que això no té un fonament arqueològic, que és una hipòtesi, ni és tan sols una hipòtesi, és un exercici de desenvolupament d'una sèrie d'eines que tenim a l'abast i que ens permetrien visualitzar aquesta imatge estètica tan pota de l'arquitectura i l'escultura policromades. Si ho dissem tot amb que hem de tindre la certificació exacta de com està pintat, no tindrem mai aquesta imatge. Bueno, passa de poc. Nosotros desde la Fundación Amatller intentamos hacer una recreación de cómo era la manzana de Escoria antes de las fachadas modernistas. No sabemos muy bien cómo, pero de pronto nos empezaron a llegar un montón de pedidos de esa fotografía. ¿Qué fotografía? Es que salía la
la Wikipedia. No sabemos cómo ha llegado la Wikipedia, explicando que la manzana de Discordia tenía esa estética antes de las fachadas. Claro, ese es un poco el peligro de que la gente coja la información sin difundir. Sí, sí. Asegurarse bien, ¿no? Sí, supongo, la técnica que van a seguir. Traus aquesta imatge del context i dius, això és així. El problema lo veo en el que coge la imagen sin documentarse bien de lo que está cogiendo. No podemos dejar de hacer estas cosas porque son muy interesantes y poder seguir trabajando en ellas. Ah, no, la meva defensa una mica llavors. Pues, què faig? No fem res. No. Jo penso que la teva defensa és que hi ha algú, més del 80% de la història està manipulada. Tanto que hemos estudiado aquí. Que donar per autèntic la historiografia que tenim a les palaces, com la relativitat o l'Antònia Pitàgoras, és molt innocent. Cada dia els historiadors estan descobrint coses que estan canviant el nostre paradigma a la baix. I no cal que anar-se a la mitjana, a la antiga, i coses que han passat fa sols 100 anys o la Segona Guerra Mundial, ara estem descobrint que no és com es pot, no? Vull dir, hem de partir de la base que probablement tota la imatge sencera que tenim de la història està distorsionada d'alguna forma, en bona o segona intenció. La qual penso que la historiografia sencera és una gran hipòtesi. Això no és... Que no es diu que... I més la... Ara parlava de la companya de la Wikipedia, que són projectes corregues de la humanitat i almenys certificat. Qualsevol pot posar qualsevol bestiesa. I tenim la tendència de donar com a veritable el que posa allà. Penso que hem de ser una miqueta molt més oberts en aquest sentit. Per tant, penso que el que has fet és el que ha fet augmentar tota la vida, que és explorar, investigar i veure què passa. No, i sobretot ser honest, molt del plantejament. No dir això és així. Potser sí, potser no. Hi ha una eina que podríem fer de color i això era de color. El missatge per mi important és que això està pintat. Que invita a otros a participar en... Sí, a partir d'aquí tenim unes eines que ho faríem possible de forma fàcil. Si tinguéssim els pressupostos dels alemanys, potser sí que es podria fer una cosa molt més brutal i tindre les capes que en els diferents períodes es van fer, però no els tenim. Vull dir, per tant, tenim en aquests moments unes eines molt accessibles, molt barates, i l'únic que necessitem, i estic d'acord amb tu, la ment una miqueta més oberta, perquè si no, sempre hi haurà un fre davant del dubte. Dubte raonable, però... també una mica el que deies, jo amb el que he estat llegint sobre aquest tema del període clàssic, sobretot des que he vist més informació, és que fins i tot es van arribar a esborrar institucions prestigioses com el British Museum, van arribar a netejar les restes de policromia que apareixien en el... Bueno, vull dir, en el seu moment van dir que això realment era nul, perquè l'estètica que mana ara és aquesta. No ho sé, vull dir, no soc ni molt menys ara, no soc aquest terreny. Un mes o dos.
Està sonant amb una erudició brutal del periòdic. I ajuda, i va dir, jo no sé res del color medieval, val, però és que jo menys. I m'he dedicat a llegir documentació, l'única cosa que m'he trobat interessant que ho pugui assumir, jo crec ara fer una tesi doctoral i començar a estudiar història des de zero, no seria el meu paper, però sí que intentant buscar el que dius, no? El suport de l'un. I totes les veus que donen, però la gent té l'altra feina. S'ha desinventat un dia i no dos tiros més que fer i fas això, l'altre té feina. Vull dir, no és atractiu per un altre, el que té feina per fer una altra cosa. No està atractiu a ningú. Però el que ho he demanat, que hi ha una llista. M'he escrit amb el Jorge Ribas, que és l'únic que jo conec. He fet una tesi sobre el poble que havia de llevar sobre pedra. M'he escrit, he llegit les seves tesis, recuperar tota la documentació que he pogut, ja no diguem sobre Vilagrassa, he buscat si és com el contracte de càrrec, és una de les fonts que, com ja dius, apareixen exigències que pots tenir referències, i jo, modestament, he intentat fer el que he pogut, però, així tot, no puc dir que això sigui ni tan sols una hipòtesi. És una eina, o sigui, demostra com tenim a l'abast, una eina que permet generar imatges que puguin il·lustrar aquest fenomen que per mi és molt important, que això està de pinta. És un part de portals des del segle XII al segle XV, portals i bona part d'arquitectura i està bé policromat. I aquesta imatge no la tenim, no la tenim enlloc. El cinema, per descomptat, també molt mal, perquè quan ho ha representat gent a l'època, l'arquitectura era nua. Doncs home, ja que s'ho inventaven, també podien pintar-ho, no? Però no, perquè l'estètica, ja dic, el que li vas dir, 200 pàgines a parlar de les raons de l'oblit, que són moltes, moltes. I els historiadors, en aquest cas, però en el seu moment, cada moment ha tingut els seus estudiants, la seva ideologia o les seves modes, i en el seu moment, quan t'havia de pensar que l'escultura noble havia de ser l'escultura nova clàssica, quan era totalment un error. Bueno, això, el debat aquest suposo que no l'acabaré ni molt més i jo ho trobo apassionant. Però, en tot cas, jo tiraria una llança gens fonamentada, que no dic cap mena de sobre això, però sí a estirar d'aquest fil i d'aquestes eines que tenim a l'abast per fer-ho possible, perquè no seria molt, almenys la part de representació no seria complex. Fer alguna realitat augmentada que anessis davant d'un portal i ho haguessis pintat, o fer un mapping, també seria possible, i il·lustracions per descomptat. Necessitem els estudis ja tenen la complexitat que hi ha, però no hi ha ningú dels que he consultat i no he fet grans campanyes, però vull dir dels que he volgut parlar, que m'hagi dit, ostres, doncs sí, hi ha fulano que treballa això. O hi ha fulano. Y a partir de llavors, les passades comencen a tenir una resposta.
però si n'hi ha una mà, a les petits actors, crec que al final aconseguirem fer la vida una mica més comuna. Jo et volia preguntar una cosa tècnica. L'autofotografia, quan fas els carrers, no ve tan poca distància, el sol et canvia moltíssim. Les ombres... Sí. Llavors, això, això a l'hora de juntar imatges... Al principi em vaig plantejar, que així ho vaig dir, farem, ho farem els dies de núvol, perquè una mica el plantejament sempre es diu que el millor moment de fer fotografia és com una llum difusa, sense ombres i tal. Però, bueno, vaig anar a sortir els dies de l'Ombra de casa i bueno, vaig pensar, bueno, a mi m'estaré 5 anys, ja que perquè és d'esperar un dia que faci molt, i que sigui un migdia i tal, que no passi gent. I llavors vaig sortir un dia aquí, al camp, al primer migdia de sol, i efectivament, tu si fas dues o tres passades, el sol pot baixar. Però vaig veure que el programa se'l menjava, que primer, de fet, l'explicació és molt fàcil. Quan fes la fotogrametria dels objectes tridimensionals, com el canonge Mollet, i gires, encara que hi hagi una llum difusa, de fet, les llums i les ombres van canviant, i després t'ho munten. Per tant, el programa dona primacia al volum, no a l'ombra. I llavors, en algun lloc, veus l'ombra, veus dos ombres. Però a mi em va semblar que era més, fins i tot estèticament més potent, tindre ombres, encara que pugui haver variacions, però un dia gris que tot està igualat, perquè l'última és fer una il·lustració, en aquest moment tornem una mica a la mateixa. Això serà per il·lustrar un llibre, que l'important és l'estudi del muntaner, que és el que s'ha passat anys estudiant, i aquí m'ha de ser un historiador, evidentment, el que té el coneixement, i el que ha fet l'estudi brutal és el que ha estat anys estudiant els llibres aquests. S'han d'il·lustrar. Llavors, si l'ombra està més o menys, però serà xulo, jo almenys m'ho he inventat així, serà xulo veure el carretó té una tirada i veure marcat a cada casa aquí. Ja m'ho he imaginat com estèticament més atractiu si hi ha lluny del sol. I el programa s'ho menja. Vull dir, en el sentit que ho processa, tant si la llum varia del costat com si de l'altre. Jo tinc una pregunta, senyora Mossera, també amb el tema de la llum, però amb el giratot. O sigui, quan tu fas una taula, no hi ha problema que hi ha la llum, oi? Si no és la llum a tot el mateix llum. Tu quan ens ensenyaves aquests simulades de taula, amb les pedres, com ho fas? Simplement, quan vam anar, em sembla que teníem 6 llums halògenes, ara érem tot per panells LEDs, sobretot per als panells LEDs, que hi ha que quan vaig anar a l'Arxiu Nacional hi vaig ficar els llums halògenes. Això aquí no, perquè hi ha 750 watts cada bombeta, hi ha un forn, i era impossible. Perquè llavors vam comprar tots els panells LEDs amb el control de la temperatura de color i tal, i llavors, quan hem fet coses molt grans, llavors del que es tracta és de tindre una il·luminació el més difusa possible, ficant diferents punts de llum, per fer una cosa molt, molt ben feta, que no és el meu cas. Els mitjans de poc, però seria ficar uns punts blancs, mesurar la intensitat lumínica de cada punt i tal. Però bueno, jo el que he fet, per explicar amb difusors, 6 llums, 1.000 watts d'halògens, i queda tot a la vista bastant homogènia de llum. No és científic. S'hauria de fusolar, tindré per tot i espero, però seria molt complicat. Tindré diferents punts de llum i mesurar els punts fins que tinguis tot molt igual. I després, també el que faig, això pintures, fa poc vaig fer el quadre gran aquest que hi ha a baix, que es diu Mori avall,
sé si com ho presentem, que és un gran quadre que està tapiat i en un moment passa a perdre la mà a baix. Diuen, has de vindre ara perquè treuen la tàpia i ho has fet després torna a tapiar. I bueno, tenen així, no sé si ho heu vist com està ara, bueno, com no es veu ara, està tapiat. Doncs va ser plantejar enormes dificultats. És un quadre que deu fer 10 metres de per 4 o 5 d'alt. Llavors, bueno, que feia una carta de colors blanc, amb el blanc, fent diferents, o sigui, plantejant una il·luminació més homogènia possible, fent diferents fotos de diferents angles, i després, amb el processat posterior, tu dius, aquí he de fer una màscara per a clarir-ho i aquí he de fosfir, i ho alaus. No és simple. Els dos límits amb la ciència són els que hi ha més. Primer, l'escàndol aquest al voltant de la policromia dels estats d'edificis, jo crec que el va aixecar Nacional Geogràfic, jo crec, tu només ets una víctima de tot això. Aleshores, jo el que penso és la sensibilitat no ha evolucionat sempre a partir d'escàndol. En tots els moviments, totes les sensibilitats que ha hagut, sempre han partit de considerar-se un escàndol. Aleshores, a mi em sembla molt interessant això, perquè obre portes molt interessants. Tu n'has parlat una, de la realitat augmentada, de la realitat del color, però hi ha coses que a mi sempre em fan cegar. Jo quan veig la feinada dels escultors per fer les figures amb les que s'adorna els arquitectes, etc., i penso, bueno, a veure, què tenen que... És a dir, què volien plasmar com artistes que eren i amb qui imitaven i com evolucionaven tot això. La veritat jo penso que això és un... Hi ha poquíssims llibres, poquíssima gent que s'hagi dedicat. En canvi, en el motiu del color permet que això pugui ser atractiu i que atregui molt públic, perquè permet altres visions que les estan a fer. Per tant, obre processos que fan que l'art, no?, pugui viure amb més gent. Això per una. I per l'altra, tot el que es parla de realitat augmentada, de poder veure més visions sobre la pedra escrita, jo crec que això es dispararà d'una forma impressionant. Per tant, tota la crítica que ara es fa en aquest moviment, crec que s'haurà de menjar la cara. De fet, el Nacional Geogràfic ja ho veieu, cada cosa que treu, la treu pintada. No serà perquè no sàpiga com és les coses. Per tant, felicitat per ser innovador i per patir. No, jo tot el camp aquest que he estat, si no tot per fer, hi ha un camí que recorre enorme. Intentant ser honest sempre, vull dir, no. Però, jo he dit, el missatge s'ha de recuperar. Tenim les eines a la mà per fer-ho i per visualitzar-ho. Només potser falta la voluntat i una mica... Jo entenc que l'historiador, bueno, això ho vaig viure ara, a mi tampoc m'agradaria allargar-me i fer una altra, aquesta polèmica no la esgotaria. Però la polèmica que hi va haver, que hi ha hagut, sobre la Ciutadella de Calafell, ve com a partir de les restes simples d'una Ciutadella ibèrica, algú té l'os de dia d'aixecar-hi unes parets de tàpia i els treuols i ficar uns ibers allà, uns invents o... I jo, amb el meu epistolari que he tingut amb dignes arqueòlegs i historiadors, era també un dels motius de defensa. Un altre pot dir, bueno, no cal que et justifiquis, sí, d'acord, però sento la necessitat de justificar-me perquè ho he fet honestament. Sí, el diu ara, que fa la ficció de la ciutat,
per Santa Cana, se non vuoi. Come si dice, larghissima conversa, i va spiegare come va a fare contro, ja non solo contro l'opinió generalitzada del sector, sinó contra la normativa de la Generalitat. Se li van tirar damunt, va buscar recursos propis per fer-ho. I ella va dir, jo no sé qui vivia, no sé quin ofici tenia, no sé aquesta paret si feia dos metres o tres, o hi havia cap de dalt, o hi havia fulles de pòmera, o hi havia... què hi havia. Ara, que segur que ha contribuït més a la difusió de la cultura ibèrica, que diu, el centenar, poso frase d'ells, jo ho tinc gravat amb vídeo. Els centenars de poblats ibèrics que s'han destapat de fa 3.000 anys, s'han estudiat rigorosíssimament, per estudis que possiblement només han llegit el que els ha fet, interessantíssims i fonamentals que s'han estudiat, però que després s'han abandonat i que estan plens de res i que estan subjectes a l'espoli perquè no es poden conservar. Bueno, s'hauríem tornat a parlar, a veure, frases, bé. Llavors, bueno, allò és ciència. Ell diu, bueno, doncs el dia que es vulgui es desmunta i torna a quedar els fonaments tal com estaven de les restes ibèriques. Què ha fet ell? Una interpretació imaginativa, didàctica. Què he fet jo? Pintat uns píxels, vull dir, ja, més rellevant que això. Josep, que va més ubicat a la seva família i ha estat crucificat. Bueno, però aquí no compararia. Tenim molts màrtirs en aquest país, molts màrtirs. Un referent seva, que és una obra de guia, perquè aquí estem parlant molt d'història. Com a fotògrafs, perquè la majoria són fotògrafs i historiadors de la fotografia, què es pot treure d'una fotografia que és bidimensional? Un cap d'un senyor, per exemple, l'Antoni Gaudí, que tenim només una fotografia, però no tenim un vídeo bidimensional. Com està el sol d'un guàrdia per a partir d'una imatge?